Que bonic. D'on és això? Això ho he fet jo. Ah, sí? Són treballs de patchwork, sí. És molt relaxant. És que és important fer coses que t'agraden i que et relaxin. Anem a fer algun exercici que ens relaxi? D'acord, vinga. Comencem. Ara farem un exercici de concentració, perquè mentre ens concentrem, ens relaxem i no pensem en les nostres preocupacions. Més que l'exercici en si, és la respiració i la concentració. Es diu el buit. Mira, ens col·locarem amb les mans molt bé d'aquesta manera, obrirem els colzes i ara anirem cap a un costat i anem a dibuixar un buit. Com ho farem? Doncs ara anirem cap a dalt, intentant obrir aquests colzes, baixarem, mira les puntes cap avall, mira, fixa't. Ara estem fent la part de baix i tornarem al lloc d'inici. Ja hem fet un buit. Vinga, ens falten tres més. Pugem, perfecte. Canvio el sentit de les mans, baixo, gran. Torno a pujar. Vinga. Sí? Vinga, anem pel tercer. Baixo, perfecte, miro cap a baix, faig gran, perfecte. Ja ens queda l'últim buit per aquest costat. Vinga, torno a pujar. Colzes oberts, miro cap a baix i me'n vaig cap al centre. I ara què faríem? Doncs mira, ara més difícil. Canviaríem de costat, doncs vinga. Pujo, perfecte, canvio les mans, baixo i en portem una. Vinga, torno a pujar, vinga, segueix. Segueix tu, perfecte, canvio les mans, cap a baix... Molt bé, i aquí en portem dos, vinga. Anem a fer la tercera. Molt bé, molt bé. Perfecte. Anem a fer l'última, obre bé els colzes. Baixo. Molt bé. Perfecte. Mira, potser el buit no ens ha sortit del tot perfecte. Però tu pensaves en alguna cosa? No. O només estaves concentrada en el buit? Estava concentrada fent el buit. Aquest és el secret de l'exercici. Ara que ja estàs estirada al llit, podem fer un altre exercici i després ja tanques els ulls. Mira, flexiones els genolls, són torsions relaxants. I ara, molt suaument, sense doblegar, si pot ser, l'esquena, vas cap a un costat, i tornes suaument. Tornes a aquest costat, respira. Si us costa molt mantindre l'esquena recta, no passa res. El que podem fer, torna cap aquí, és fins i tot girar una miqueta. Depèn del que et costi. A veure, fes-ho ara girant una miqueta. Exacte. Com et va millor? Sí, va millor així. Girant, no? Una miqueta, sí. Fem una més. Perfecte. Hem fet quatre en un costat. Ara fem cap a l'altre costat. Tria si mirant o no mirant. Intenta no aixecar la pelvis. Molt bé. I anirien fent aquest exercici. Sí? Mentre ens relaxem.